Universitat de Llengües Mortes. Bon dia. Ren. Grec llatí i altres coses en aquest institut. La primera pregunta és... No. Per què? Ensenyament és el departament com a tal. Educació és el que intentem fer nosaltres aquí. Perdó. Diré que no és terrible. Hi ha gent que està molt involucrada i d'altres que passen una mica més del tema. Ja sabem per qui parlem. Diré que és un institut força dedicat a la causa. Sí, que els mínims són baixets. Crec que la primera de tot és posar més diners. Demanar-li al departament és una mica complicat. Llavors, a mi m'agradaria poder dir que nosaltres hauríem de treballar menys hores, cobrar una mica més i que ens enviessin més professionals. Volem reforços, gràcies. Tot, la veritat. El que més m'agrada és la literatura, però jo estic molt content ensenyant la meva assignatura. Digues-li, nena. Període. Sí, perquè no hauria de ser-ho. Els nens han d'anar a l'escola, si no després passen coses. Merci.